Tu més. Així, aquesta ploma, així, no? Se pot saber que feis vestits de passateres? Que som un grup terrorista i no és club de fans de la terremoto de Alcorcón. Farem agarmós de la policia. Mos farem passar per travestis. Mai pensaran que un travesti és un terrorista. Un balleri d'en Jimmy Love pot ser sí, però aquests fan un altre tipus de terror. Us he de dir que, tot i que pareixeu imbècils, sou uns genis, I mos podrem amagar en el Black Cat. Allà, els únics polis que hi entren són els Village People. I una merda! Que allí sempre hi va en Torito. Ja sabeu que si me'l trob per allà, m'alic a posar bombes. Que, per cert, no m'havia fixat que me quedaven tan bé aquestes botes. I saps què? Per finançar la nostra organització podríem fer un musical. Exacte! Se podria dir Balears Lliure, és musical. Ui, coneixerem molt dels lots, si mos feim artistes. Vull dir, gent que mos ajudi, gent influent. Sí, a la fi, les Balears tindran AVE i per reivindicar-ho posarem un atemptat contra el Palmarès. Ui, no, quina peresa. Vés en el mercat negre, compra explosius. Vés a YouTube i pren a posar bombes. Sí, a més, haurem d'atemptar entre setmana perquè no volen víctimes. I clar, jo ja no me puc demanar més dies lliures a la feina. Sí, i mos imputaran, perquè darrerament qualsevol que s'atraca en el Palmarès acaba imputat. I sabeu què vos dic? Que això de dur plomes m'embossa, me fan una picorada. Ai, a mi sí que me pica una cosa guapa, m'agrada. No provoquis.